tota la meva vida havia estat treballant a supermercats, a restaurants, i llavors vaig fer un kick-cut a la meva vida per tenir els fills, i quan ja van, han estat ja una miqueta més grans i volia tornar a treballar, com que està la crisi tan bèstia, i he decidit que era un moment de canvi i que volia fer una cosa que em motivés realment a mi. Ha estat una experiència molt positiva, vaig entrar amb una miqueta d'incertesa, perquè pensava que seria tothom molt jove i amb molta... I m'he trobat que era un grup bastant transversal d'edats i de tot, m'he trobat molt a gust, he après moltíssimes coses, no només per treballar, sinó a la vida personal meva, que m'han enfortit com persona. La gent de la meva edat, que no tenim gaires estudis, tenim com aquesta por que ara, a la crisi, la gent jove està superpreparadíssima, que és veritat, que estan super preparats pel món, i nosaltres tenim aquesta cosa de que no ens agafaran, que potser ens hem d'esperar i deixar la gent jove que... Però jo penso que tota edat és bona per començar a fer un canvi. Tothom té l'opció de dir, canvio de cop, començo a fer una cosa que em motiva, lluito per lo que m'agrada i sóc feliç.